Este 2023 és any d'eleccions, en este mes de maig triem nous representants per a l'Ajuntament d'Alcoi i des d'ara Multimèdia volem conèixer un poc més de prop totes les opcions i avui estem en una persona que no fa falta conèixer massa més, és l'actual alcalde, Toni Francesc, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Portes ja 3 legislatures en el Partit Socialista al capdavant de l'Ajuntament d'Alcoi i vols revalidar una quarta. No és molt habitual que algú vulga per quarta legislatura optar a una alcaldia. Bé, la veritat és que portem 3 legislatures i en cada elecció amb un major recolzament, no? Això és la força que em dona per a continuar treballant per Alcoi. Eixa i a més el moment en què estem vivint a la nostra ciutat, no? Un moment ple d'oportunitats, un moment apassionant, ple de canvis, una oportunitat extraordinària per a impulsar aquesta modernització de la nostra ciutat que va produir-se en la següent legislatura, que va ser la legislatura més inversora de la nostra història i que fa falta, no? Aquesta experiència, aquesta gestió, aquest equip humà que conformem que ha sigut clau durant aquests anys per a superar tots els entrebancs i tots els reptes que hem tingut. Crida molt l'atenció, ara en campanya estem sentint com des dels socialistes mostreu el que heu fet aquests 12 anys, parleu dels milions que venen d'Europa, de tots els projectes que estan en marxa, quan part de l'oposició el que planteja directament és al revés, que la ciutat està parada, que està morta, que es necessita un canvi. Com s'entenen aquestes dues visions tan radicals de la ciutat? Bueno, jo crec que la lògica, no? També de govern-oposició, no? L'oposició també ha de criticar tot. Moltes vegades els excessos són els que desenfoquen molt la informació, no? Quan una oposició diu que Alcoi està parat, quan en aquests anys la millora de tots els indicadors de la ciutat és clara, és objectiva. Si som la ciutat que més ha reduït l'atur, això ningú ho pot discutir. Si hem recuperat població en aquest any, després d'anys de dificultats, això ningú ho pot negar. Si hem augmentat el nombre d'empreses, si l'ocupació industrial està creixent, si ha reduït la taxa de famílies en dificultats, són dades que són indiscutibles, no? I jo crec que tots som conscients, no? de lo que hem aconseguit com a govern durant aquests anys. El paper de l'oposició és no reconèixer-ho, evidentment, però jo crec que el conjunt de la ciutadania sap la bona gestió que hem fet durant aquests anys. Sembla de vegades que la ciutadania igual no li arriba tot això i el que li arriba són els problemes que tenen ara en les obres del carril bici, per exemple. Bueno, a la ciutadania també reconeix, no? Les virtuts i els avanços que hem aconseguit, però no vol dir, i jo no soc per a res triomfalista, de que tot estiga bé i que la ciutat no necessita un millor manteniment, necessita més actuacions, millorar molts aspectes, tenim moltíssimes coses per fer, no? I jo soc el primer que reconeix que fa falta, no? Més inversions i fa falta moltes millores en molts aspectes, no? Però també és cert que el tema del carril bici, per exemple, que tu has comentat, sí, igual de polèmic que va ser la patronització quan va començar. Tots els canvis, tot el que suposa una transformació de la ciutat crea una part de rechaç, no? Al principi, fins que es comprova que són beneficis per al conjunt de la ciutadania, no? I això és el que està passant també en el carril bici. D'ací uns mesos tot el món entendrà que era absolutament necessari fer un carril bici, no sinó que anem a continuar fent per a completar aquesta xarxa de mobilitat sostenible a la nostra ciutat. La idea és que es pugui anar a tots els puestos d'Alcoi en bici. Sí, ara el que hem fet són 2 grans vies de carril bici que connecten tots els barris de la ciutat, un que passa per el costat, no? Que connecta la zona nord, l'entrada d'Alcoi des de Cocentaina fins a Batoi, en un vial importantíssim, l'altre per l'altra gran via de comunicació, que és l'Alameda i Joan Gil Albert, però aquest carril bici té que ser radial per a que arribi a totes les zones d'Alcoi que realment pugui comunicar a través d'aquesta mobilitat sostenible tota la ciutadania. El problema que té Alcoi ahir és l'orografia, sempre ho hem dit, no? Entre les costeres i l'espai, que afecta també un altre tema de campanya important, que ha sigut la necessitat de sòl industrial. El Partit Popular acusa els socialistes de no haver buscat cap metre de sòl industrial aquests anys, però ara n'hi ha un projecte sobre la mesa, Alcoi Sud. Com està la situació? Bueno, hi ha diversos projectes. Uno immediat, que estarà en l'aprovació del Pla General d'Ordenació Urbana, que són 700.000 metres quadrats de sòl industrial, però són conscients que fa falta una gran oferta de sòl industrial per a acollir empreses que necessiten
de 20.000, de 30, de 50.000, de 200.000 metres quadrats de sòl industrial. I per això vam encarregar a la Cambra de Comerç aquest estudi que ha donat que l'opció sud és l'única possible per a donar resposta a aquest model de desenvolupament industrial i, a més, com és una zona perfectament estudiada, van ser nosaltres els que vam encarregar el perímetre de protecció del Molinar i, per tant, en aquesta protecció garantint la seguretat de l'aqüífer, sabem quines activitats es poden desenvolupar allí i quines no, podem plantejar en total seguretat que és viable aquesta opció per al futur d'Alcoi. I serà viable? Perquè ja fa anys, dècades, que us sentim parlar d'un possible polígon industrial en la zona de la Canal, a prop, però sembla que després no tiren endavant. Sí que li vegeu a aquestes possibilitats reals de que isca endavant o és un tema quizà ara, perquè són eleccions? Precisament per això, no? perquè s'ha estudiat molt, perquè ja sabem que la proposta que va fer el Partit Popular va fracassar, la proposta que va fer Alcoi Nova va ser tombada en els tribunals i, per tant, ja sabem què és el que es pot fer i què és el que no es pot fer i com s'ha de fer. No? Precisament aquesta experiència és la que ens dona garanties de viabilitat de la proposta que estem fent actualment. Una altra de les qüestions que preocupa molt a la ciutadania és la vivenda, entre la pujada de preus, la falta de vivenda, el sou que no deixa accedir. Moltes de les responsabilitats són del govern central, però què es pot fer des de l'Ajuntament local d'Alcoi per a millorar la situació? Molt, es pot fer molt com estem fent. No? És cert que durant aquesta legislatura hem impulsat la rehabilitació de més de 380 habitatges, financiant fins al 45% als propietaris privats en vivendes del centre, 200 al centre històric d'Alcoi, però també a Santa Rosa, en l'Eixample i en altres zones d'Alcoi. I ara en aquesta nova legislatura anem a contribuir, anem a ajudar a poder rehabilitar més de 550 habitatges, també en ajudes que en aquest cas aniran fins al 80%, d'elles 350 ja les tenim aprovades a través dels fons europeus i a través dels arros que tenim més de 100 i pico habitatges més i anem a continuar fent-ho a través de les ajudes de l'Estat i de la Generalitat Valenciana, però també no només recolzar i ajudar a que els propietaris, les famílies d'Alcoi rehabiliten els seus habitatges, sinó també a construir habitatge públic, que és també una de les carències que n'hi ha a la nostra ciutat com n'hi ha a tota Espanya, un habitatge accessible a la ciutadania, als joves, a les famílies que tenen dificultats per a poder accedir a aquest habitatge. No? I són més de 150 habitatges els que anem a construir, 100 d'ells a través del Ministeri en la Comunitat d'Aviació. Som la ciutat de tota la Comunitat Valenciana que més habitatges va construir el Ministeri directament, són 100 habitatges. La següent és la ciutat d'Alacant, que va construir 12, i no n'hi ha més ciutats a tota la Comunitat Valenciana. Una vegada més som una ciutat referent, una ciutat líder que aprofita, aposta per la vivenda pública per a poder beneficiar. Hi ha terminis de la colònia? Sabeu quan es prohibiran aquestes vivendes i quan potser s'obrirà la colònia al barri, que era una demanda? Sí, estem pendents de que el Ministeri ens presenti el pla d'actuació que vam estar en el mes de febrer reunits en ells per a que ja l'ultimaren, els últims canvis. Abans de l'estiu el presentaran, a partir d'ahir ja es pot donar la llicència d'obres per a que faci tota la urbanització de la zona el Ministeri i es pugui obrir al barri i es pugui desenvolupar també la construcció d'aquestes 100 vivendes. Un projecte que t'agradaria, clar, continuar com a alcalde, per això revalidar. Sí, bueno, són molts els projectes que tenim per davant i projectes amb molta força i projectes que ja tenim aprovats, que ja tenim el finançament, perquè som la ciutat que més fons europeus ha aconseguit i està per desenvolupar tota aquesta ajuda importantíssima que hem obtès d'Europa. Són ja 23 milions d'euros i arribarem en els propers mesos a 30 milions d'euros. Una altra pregunta que volia fer-te, Toni, és què li diries als alcoians que es queixen del manteniment de la ciutat, que és un tema que cada 4 anys torna perquè a la gent li preocupa. Les puntes de cigarret, els papers, les voreres trencades. Sé que és molt difícil gestionar el manteniment d'una ciutat d'un tamany com el d'Alcoi. Què li podries dir? Primer, que és cert que fa falta una millora clara en el manteniment de la ciutat, no? I des que vaig accedir com a alcalde hem anat a incrementar de forma continuada les partides per al manteniment de la ciutat, però continua sent insuficient. I el que em compromet és a continuar augmentant d'una forma
més important, aquestes partides de manteniment. Ja tenim en marxa contractes de manteniment de la ciutat, diferents brigades que estan en tots els carrers, en tots els barris, actuant. També moltes d'aquestes inversions europees que venen són projectes de reurbanització i per tant de renovació de tots els vials, de totes les voreres, i això suposa també una millora molt clara, i van a ser moltes els barris que van a veure's beneficiats gràcies a aquests projectes, però el dia a dia s'ha d'incrementar aquestes partides. Anem a treure també més contractes per a poder tindre aquest manteniment diari, no? De quan es trenca una rajola, que no estiga 3 mesos per arreglar-se, si un fanal no funciona adequadament, si n'hi ha qualsevol problema, i que, igual que el manteniment dels parcs, que també n'hi ha que reforçar el seu manteniment. Molt bé, moltíssimes gràcies per aquests minuts. Abans de despedir-nos, sí que volia preguntar-te directament per què els alcoians han de votar per 4a vegada a Toni Francesc i al Partit Socialista. Primer perquè hem demostrat que som el govern que treballa per a totes i per a tots els alcoians. Som el govern que treballa sempre pensant en el que és millor per a la ciutat. A més, som els únics, i ho hem demostrat, estem demostrant-ho durant aquesta campanya, igual que ho hem demostrat durant els 4 anys, som l'únic que tenim un projecte de ciutat. I a més un projecte que ve avalat, que ve recolzat per Europa i per tant perfectament alineat en el que han de ser les ciutats del present i del futur. La garantia d'èxit, la garantia de futur només la representa el Partit Socialista. Molt bé, moltíssimes gràcies, Toni. Moltes gràcies.